aquesta. I ja està. Calamanda Vila, exalcaldessa de Cardedeu i regidora del PDeCAT, i Míriam Nogueras, diputada del Congrés i també regidora del PDeCAT a Cardedeu, van anunciar públicament la seva renúncia al càrrec durant el ple ordinari del mes de juny. Els motius, segons expliquen les ara ja exregidores, és principalment el temps per poder-s'hi dedicar. Doncs mira, ja tinc projectes de serveis a les persones, dels quals encara no puc parlar, que exigiran una gran dedicació. Això una. Dues. Hi ha més gent a l'agrupació local que també té dret a experimentar el plaer que és ser regidor de la teva gent, poder treballar pel teu poble. En el cas de Míriam Nogueras, era d'esperar aquesta renúncia pel seu càrrec com a diputada al Congrés. Bueno, jo sobretot el dia que vaig sortir de diputada al Congrés de Madrid ja vaig posar el meu càrrec a disposició del partit perquè ja veia que seria molt difícil combinar les dues coses, però el partit em va demanar que seguís, malgrat els dijous de ple, alguns no he pogut venir, feina se n'ha fet moltíssima, des de Madrid i des d'aquí, amb el tema de Telecardedeu ara estem a tope, i bueno, vam fer dues instàncies per demanar el canvi de dia a ple i el canvi de setmana, les dues se'ns van denegar, i el que jo tampoc volia és que s'aprofités la cadira buida perquè es fes mal al partit, quan al final no tenia res a veure una cosa amb l'altra. I bé, i fa el gener, febrer, jo vaig explicar, bueno, vaig parlar amb el partit, el proper ple que falli, ho deixo perquè no pot ser que, sobretot això, que no s'utilitzi com alguna cosa dolenta pel partit el tema. I a l'últim ple no vaig poder venir i l'endemà no, però gairebé ja vaig preparar els papers de la renúncia i tot. Després d'anunciar la renúncia al seu càrrec, Nogueras i Calamanda van agrair als membres del seu partit el suport durant aquests anys i també ho van fer amb els altres membres del consistori. Alguns regidors, com Jordi Abad, de Gent pel Canvi, Ramon Hurtado, del PSC, i el mateix alcalde, Enric Oliver, van fer un petit discurs a Calamanda per la feina feta durant els anys de mandat. No tot, però, van ser reconeixements. El regidor Hug Luquetti, de la CUP, va respondre a Nogueras el seu comentari sobre la responsabilitat que té actualment com a regidor. M'agrada que vulguis mantenir la teva essència i que vulguis intentar ser tu mateix, però només et diria una petita coseta. Ara tens molta més responsabilitat de la que tenies potser quan eres algú que no era electe. Aprofita-ho molt. Som conscients de la responsabilitat que tenim i crec que totes les regidores i regidors que estem aquí estem per això i que no hi ha ni nostres ni vostres, sinó que intentem tractar a tothom per igual. Tret d'aquest comentari, el ple va finalitzar amb abraçades i bons missatges cap a les dues exregidores del PDeCAT a Cardedeu.